Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. L'alcalde de Terrassa reclamarà a la companyia elèctrica Endesa un pla d'inversions a la ciutat. Jordi Ballart ho ha afirmat després de rebre una delegació de Comissions Obreres. Els representants sindicals han traslladat a l'alcalde la seva preocupació per la precarietat laboral i la manca d'inversions en el manteniment de la xarxa elèctrica. I és que, per fer el manteniment de la xarxa elèctrica de la comarca, només treballen 20 persones, segons denuncien els sindicats. Ho expliquem de seguida, abans, però, al sumari. Comença una nova edició del programa Activa el Més 60 amb activitats per la gent gran. Algunes de les propostes figuren al Banc de Bones Pràctiques de la Federació de Municipis de Catalunya. Ramon Clariana, nou president de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa, assumeix el nou càrrec amb prudència. 26 anys dedicats al moviment veïnal de la ciutat l'avalen. Catalunya acull la presentació d'un documental que recull testimonis de persones que van viure i treballar al sanatori de Torrebonica. El projecte vol millorar les polítiques dirigides a l'envelliment actiu i saludable. Com dèiem, l'alcalde de Terrassa reclama a Endesa un pla d'inversions a la ciutat. Els representants del sindicat Comissions Obreres han traslladat a l'alcalde la seva preocupació per la precarietat laboral i la manca d'inversions en el manteniment de la xarxa elèctrica. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, demanarà a l'empresa Endesa l'elaboració d'un pla d'inversions a la ciutat per garantir el bon estat de la xarxa elèctrica. L'alcalde ha adquirit aquest compromís davant dels representants del sindicat Comissions Obreres durant la trobada mantinguda aquest dimarts a l'Ajuntament. Segons ha manifestat Ballart, no es pot tolerar que l'empresa responsable del bon estat de la xarxa redueixi constantment els llocs de treball i faci únicament inversions de mínims. I ha posat com a exemple que tres dies després de les ventades del 9 de desembre hi havia famílies que encara no tenien llum. L'alcalde s'ha compromès també a treballar per implicar altres alcaldes del territori a través del Consell d'Alcaldes del Vallès Occidental. Els treballadors de les empreses que realitzen el manteniment de les xarxes elèctriques a Catalunya van tancar el 2014 i han començat aquest any fent vaga per cridar l'atenció i denunciar la seva situació. Diuen que des del 2010 s'han precaritzat les seves condicions de feina i s'ha destruït el 50% dels llocs de treball. Només a Terrassa i la seva àrea d'influència, un miler de persones han perdut la feina. Els treballadors denuncien que per fer el manteniment de la xarxa elèctrica de bona part de la comarca, uns 600.000 consumidors, només treballen 20 persones, 4 durant les guàrdies. Aquesta situació i la manca d'inversions repercuteixen directament en la qualitat del servei que rep la ciutadania. Per contra, la factura de la llum no para de créixer. Es calcula que només durant el 2014 el rebut s'ha encarit un 17%. Per tant, les companyies incrementen cada any els seus beneficis a costa dels treballadors i els consumidors, diuen els sindicats. Volen que Ballart reclami més inversions per arranjar una xarxa de distribució molt deteriorada. Nosaltres ja hem parlat amb els grups parlamentaris, també hem portat aquest tema a la Generalitat. Demà també tenim, doncs, la setmana que ve tenim reunió també amb l'alcaldia de Sabadell, i el que volem és que es demani que aquestes inversions que han de vindre a tot el sector elèctric es recuperi, perquè està molt precaritzat, s'han perdut molt de treball, les condicions laborals són molt dolentes i això al final repercuteix als ciutadans, no? Que han de tenir un servei bàsic per la ciutadania, que és tenir llum a casa seva. Després d'aquesta trobada, l'alcalde reclamarà a Endesa un pla d'inversions a la ciutat per garantir el bon estat de la xarxa elèctrica. I ja és en marxa una nova edició d'Activa el Més 60 amb activitats per a la gent gran. Amb aquest programa es pretén, entre d'altres aspectes, propiciar l'associacionisme i la implicació de les persones grans a la vida de la ciutat, promovent la convivència, les relacions i el coneixement. L'Ajuntament de Terrassa organitza una nova edició del programa Activa el Més 60, amb la qual cada any es posa a disposició de les persones grans de la ciutat tot un seguit d'activitats culturals, relacionals i saludables. Per difondre aquesta nova edició, ja s'ha començat a distribuir pels equipaments municipals un fulletó amb la programació que també s'ha publicat a internet. La proposta d'enguany aplega totes aquelles iniciatives amb el denominador comú de voler donar resposta a les inquietuds de les persones que arriben als 60 anys amb salut i qualitat de vida i amb ganes d'adquirir nous coneixements. Amb aquest programa es pretén també propiciar l'associacionisme i la implicació de les persones grans a la vida de la ciutat, promovent la convivència, les relacions i el coneixement. El programa inclou tres propostes que ja s'han dut a terme en anys anteriors. Es tracta de les visites al patrimoni cultural de la ciutat, els monogràfics i les converses amb grups del territori.
En el cas del cicle de visites al patrimoni cultural de la ciutat, és una proposta iniciada l'any 2013. En aquesta tercera edició es centrarà en les ermites i capelles del terme municipal, amb visites al claustre del convent de les germanes Josefines, l'ermita del Sagrat Cor de Jesús o la capella de Sant Jaume, entre d'altres. L'any passat el cicle es va dedicar a les masies de Terrassa i va aplegar 134 participants. I tal com ja us vam informar, des de la setmana passada Ramon Clariana és el nou president de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa. El relleu en la presidència de la FAPT es produeix un any després de ser triada la nova Junta per un període de 2 anys, amb un pla de treball aprovat per l'Assemblea General. Conseqüentment, la línia de treball serà continuista. 26 anys dedicats al moviment veïnal de la ciutat des de diferents àmbits de responsabilitat avalen l'experiència del nou president de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa, Ramon Clariana. Satisfet de la feina feta fins ara, assumeix el nou càrrec amb prudència. I aquest és un fet evidentment positiu, l'agafo amb il·lusió, l'agafo una empenta i amb sentit de responsabilitat, perquè realment assumir la representació de tot el moviment veïnal de la ciutat és una feina important. El relleu a la presidència de la FAPT es produeix un any després de ser triada la nova Junta per un període de 2 anys, amb un pla de treball aprovat per l'Assemblea General. Per tant, la línia de treball serà continuista, transversalitat i màxima col·laboració amb totes les associacions de veïns per garantir els drets dels ciutadans, participant també en diverses plataformes socials. Nosaltres tenim que potenciar aquesta feina, ajudar-los així com bé, procurar a dintre d'aquesta col·laboració, procurar pel bé dels ciutadans, essencialment per tot el que són serveis bàsics i serveis públics, doncs estiguin garantits. Clariana manifesta la seva sorpresa pel gir que ha fet la situació social, havent de lluitar per uns drets que l'estat del benestar ja havia garantit i que ara estan en perill. Home, les persones realment són conscients en general del que està passant. Però una cosa és ser conscient, parlar-ne, i l'altra cosa mobilitzar-se de la manera que semblaria que es tindria que fer. Sí que hi ha mobilitzacions, sí que hi ha persones que efectivament són actives, hi ha grups també molt actius, però dada, jo diria, la gravetat de la situació, les mobilitzacions són encara escasses. Les principals preocupacions del moviment veïnal són ara el problema de l'habitatge, la pobresa energètica, la taula de l'aigua i la defensa de la sanitat pública. Entre els reptes, donar a conèixer més la seva feina, incrementant la presència a les xarxes socials i aconseguir més implicació ciutadana, sobretot entre els més joves. El complex lúdic i d'oci Parc Vallès es compromet amb la sostenibilitat i ho fa a través de 3 eixos. Incidència en la millora de la recollida selectiva de residus, seguida de la mobilitat per accedir al complex i també l'estalvi energètic. Els seus responsables, els responsables del Parc Vallès, han presentat avui aquest nou pla de sostenibilitat. I tu, promets o et compromets? És el títol de la primera acció d'un nou pla de sostenibilitat que Parc Vallès acaba de presentar. Aquest dissabte a la tarda, totes les persones que s'hagin inscrit prèviament podran gravar un missatge sobre la importància de separar correctament els residus que generem. La millor idea o el millor eslògan tindrà premi. Un viatge a Copenhagen, capital verda europea. Engeguem amb aquest esdeveniment, que és i tu promets o et compromets, llançant una crida a la població de Terrassa, als clients i als usuaris del parc, i els hi demanem que ens facin una proposta de com inclús ells pensen que nosaltres podríem millorar. El pla de sostenibilitat té 3 eixos fonamentals. La primera fase vol fer incidència en la millora de la recollida selectiva de residus, seguida de la mobilitat per accedir al complex i l'estalvi energètic. S'ha dut a terme millorant les infraestructures i instal·lacions que ja existeixen sense una gran inversió i compta amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa. El seu objectiu és comú amb l'objectiu de l'Ajuntament, fer una ciutat més sostenible, i fer una ciutat més sostenible no es fa només des de l'Ajuntament, sinó que fonamentalment es fa des de la ciutadania i des de tots els agents que hi ha a la ciutat, no? Siguin econòmics o siguin socials. A banda de noves papereres distribuïdes per totes les zones comuns del parc i els mateixos locals, el complex compta amb contenidors
dos de les 5 fraccions de residus i 2 compactadores de resta. A partir del mes de maig, el centre comercial disposarà d'una compactadora de paper. El complex vol publicitar encara més el ventall d'opcions de transport per arribar-hi sense necessitat de fer servir el vehicle privat i també ha posat en marxa una sèrie d'accions per reduir el consum de llum, aigua i telefonia. Sembla ser que la tranquil·litat que havia d'arribar finalment al Terrassa Futbol Club amb Xuma Peralta no està sent així. L'endarreriment en última nòmina de la plantilla i el retard en la compra de la Societat Anònima Esportiva s'afegeix ara a la investigació que està duent a terme la Fiscalia Anticorrupció a l'antiga Junta Directiva de l'Osasuna, de la qual formava part el mateix Peralta. Tot això abans de la reunió demà prevista demà de l'actual president del Terrassa amb l'Ajuntament. La Fiscalia Anticorrupció investiga la suposada compra de 4 partits a final de la temporada passada, entre ells l'Espanyol Osasuna, segons informa aquest dimarts el diari Marca. Pel que fa al club navarrès, la investigació de la judicatura inclou també dades comptables que no van ser justificades per l'anterior junta directiva, presidida per Miguel Archanco i de la que formava part Xuma Peralta. L'actual president del Terrassa Futbol Club va ser vocal les 2 últimes temporades i en declaracions a Canal Terrassa ha assenyalat que està tranquil per la informació apareguda al rotatiu madrileny. L'altre diari esportiu de Madrid, l'AS, ha anat molt més enllà i apunta també a Cristina València, mà dreta de Peralta i actualment gerent del club. Segons aquest mitjà de comunicació, València i Alberto Nolla, tots dos agents immobiliaris, haurien percebut 900.000 euros. Peralta, però, ha assenyalat que només està centrat en tancar l'operació de compra de la Societat Anònima Esportiva del Club Agarenc. De fet, Peralta té previst reunir-se dijous al matí amb la regidoria d'Esports per tal de presentar tota la documentació i així rebre llum verda de l'Ajuntament pel conveni d'ús de l'Estadi Olímpic. A la incertesa pels successius ajornaments del traspàs de poders entre Jesús Fernández i Xuma Peralta, s'ha d'afegir els endarreriments en l'última nòmina a la primera plantilla. Jugadors i cos tècnic esperen cobrar aquesta mateixa setmana, tot i que després de les últimes informacions, l'únic que està clar és que comença a trontollar el projecte de Peralta. El Gijón serà el rival de l'Esfèric als quarts de final de la Copa de la Reina d'hoquei patins femení, segons s'ha deparat el sorteig que s'ha fet a Lloret de Mar, seu de la competició del 6 al 8 de març. El conjunt agarenc, que s'ha classificat per primera vegada per la Copa des que va pujar a l'Hockey Lliga, es veurà a les cares amb l'actual quart classificat, el divendres 6 a les 7 de la tarda. Així doncs, les de Jordi Calafell han evitat el líder, el Voltregà, i el segon i tercer classificat, el Manlleu i el Palau de Plegamans, respectivament. La resta d'aparellaments de quarts de final són Manlleu i Igualada. D'aquesta eliminatòria sortiria el rival de l'Esfèric si les agarenques passen a semifinals, Palau Mataró i Voltregà Alcorcón. De moment, en l'únic precedent d'aquesta temporada, les terrassenques van guanyar a domicili al Gijón per 3-7 en el debut de la Lliga. Gijón a 7 i este... Bien, bueno, sabíamos que cada partido rival que nos tocara iba a ser complicado, así que ya jugamos la primera vuelta con Gijón, sabemos que es un equipo complicado, pero a trabajar lo más duro posible para ganar, que es lo que queremos. Una setmana després de la Copa de la Reina d'hoquei patins, se celebrarà també la Copa del Rei i de la Reina d'hoquei herba. Serà a les instal·lacions de l'Atlètic que tornaran a acollir les dues competicions com ja van fer el 2002. L'alcalde Jordi Ballart i el regidor d'Esports, Alfredo Vega, han conegut de més a prop el programa d'actes després de la trobada d'aquest dimarts a l'Ajuntament. Hi ha assistit el president del club, Josep Maria Biosca, així com el responsable de la comissió organitzadora, Josep Maria Sallés. L'Atlètic s'ha bolcat en la celebració d'aquestes dues competicions i per això ha previst tot un seguit d'actes paral·lels, un clínic per a escolars, un concert de jazz, emmarcat dins del Festival de Jazz de Terrassa, i dos tornejos, un de mares i un altre per a jugadors de més de 50 anys amb una selecció de Madrid, una altra de Terrassa i una tercera amb jugadors de l'Atlètic. A més, el club agarenc recupera el sopar de la Copa, on la Federació Espanyola lliurarà les seves distincions. L'entitat de Can Sales ja començarà a promocionar aquesta competició aquest dissabte a la plaça Vella, ja que muntarà un camp d'hoquei per als més petits. I us parlem ara de patinatge artístic perquè Alba Pérez ha rellevat en el càrrec Clemente Cerezo al capdavant de la secció de patinatge del Club Natació Terrassa.
D'aquesta manera, el sabadellenc Clemente Cerezo deixa el Club Natació Terrassa després de ser-hi durant 16 anys. Durant tot aquest temps ha guanyat fins a 104 títols. Relleu al capdavant de la secció de patinatge del Club Natació Terrassa. El sabadellenc Clemente Cerezo deixa el club després de 16 anys entrenant la secció i passa el testimoni a Alba Pérez, recentment retirada del patinatge de competició. Nascuda fa 27 anys a Cerdanyola, Pérez forma part de la família del natació des dels 14. En tots aquests anys ha obtingut una trentena de títols en competicions europees i mundials de diverses modalitats del patinatge. El relleu s'ha oficialitzat aquest dimarts a la seu de l'entitat. De fet, però, Alba Pérez ja s'ha fet càrrec de la secció aquest cap de setmana durant la celebració del tercer trofeu de patinatge artístic al pavelló de la Maurina. Clemente Cerezo ha llegit un text de comiat que ha hagut d'interrompre emocionat quan feia referència a la seva successora. Ja em faltaven forces per seguir entrenant, demanava als patinadors un 100% i jo no el podia donar. Per tant, vaig pensar que l'Alba sí que podria tenir la joventut i la força i, com a no, els coneixements de sobres. I bueno, va ser quan vaig acabar de prendre la decisió de deixar el club per dedicar-me una mica més a la meva professió i poder anar millorant una miqueta amb allò que tenia aparcat degut a les hores que m'implicava el patinatge. Ho afronto bé. Ell va començar igual que jo, quan va començar el club just acabava la seva carrera esportiva i bueno, realment està en les mateixes condicions que estic jo ara i ha anat aprenent al llarg de la seva carrera professional com a entrenador i espero jo seguir el seu camí i anar-me impregnant de tots els coneixements, de cursos que fan tècnics italians que venen aquí, que van als nostres patinadors i créixer professionalment com a entrenadora i seguir els seus passos. En els seus 16 anys com a entrenador de la secció de patinatge del natació, Clemente Cerezo ha obtingut 104 títols, entre els quals 4 campionats al món, 8 d'Europa i 32 d'Espanya. També 32 segones posicions i 28 terceres. La jornada de bàsquet a la primera catalana masculina no ha estat del tot positiva. Només ha guanyat el Club Natació Terrassa Bricomart, que es va desfer diumenge del bàsquet Pia Sabadell per 73-43. Tots dos equips arribaven a aquest partit empatats a la classificació, però en tot moment els de Jordi Associats es van mostrar molt superiors. El natació va treure profit de ràpides transicions en atac per marxar ràpidament en el marcador davant d'un rival que va tenir molts problemes per anotar. Només 2 punts en el primer quart, tot i que els visitants van reaccionar i van estrènyer les diferències en el segon període. De nou, el natació va agafar les regnes del partit en els 2 últims quarts fins a agafar aquests 30 punts de diferència. Amb aquesta victòria, els agarencs són 6ens amb un balanç de 9 triomfs i 9 derrotes. Presenta els mateixos números el Sant Pere, que va perdre la pista del líder, el Safa Claró, per 77-66. Per la seva banda, l'Esfèric va donar un pas pràcticament definitiu cap al descens, en caure amb el CUE Torreforta per 76-70. I a la primera catalana femenina, cara i creu per als equips agarencs. La creu per al sènior B de la Joventut Esportiva Terrassa. L'equip dirigit per Jordi Justribó continua progressant a la Lliga, però es resisteix encara la primera victòria. Dissabte, les agarenques van perdre la pista del Club Bàsquet Olot, equip de la taula mitja de la classificació, per 58-46. La JET B va quallar una gran primera meitat i el descans guanyava per un punt, 29-30, però l'Olot va tirar d'ofici en els 2 últims quarts per acabar imposant-se per 12 punts. Per la seva banda, el Club Natació Terrassa, que havia de jugar a la pista del Tordera, disputarà aquest partit el 8 de març. El conjunt de Vicente Gómez, però, sí va avançar el seu proper enfrontament contra l'escola Sant Gervasi. S'havia de jugar diumenge, però tots dos equips es van posar d'acord per fer-ho dilluns, amb victòria per a les agarenques pel resultat de 63-54. Tampoc li van anar bé les coses a l'handbol Terrassa, que va donar un pas enrere en les seves aspiracions d'ascens. El conjunt que dirigeix Xavi Font va perdre diumenge amb el Parets, tercer classificat, per 25-27. Va ser un partit molt equilibrat, amb mínims avantatges per al conjunt visitant, que va tenir en el seu porter una de les claus de la victòria. Cada cop que els agarencs es volien posar per davant, es trobava amb una aturada de Manel Pérez. El descans arribava amb un tanteig d'11-12. A la represa, la tònica va ser la mateixa, però aquest cop el Parets va anar guanyant en confiança. Més efectius en atac, els del Vallès Oriental van acabar ampliant les diferències en el marcador en el tram final. L'handbol Terrassa suma 7 derrotes i es manté en 7a posició. Dissabte visita els blanquiblaus Granollers, equip que està per sota a la classificació amb l'objectiu de retrobar el camí de la victòria.
El Cinema Catalunya projecta Torre Bonica, pícnic de la memòria, un documental que recupera la història de la ciutat per projectar-se al futur. El film recopila diversos testimonis de persones que van viure i treballar al sanatori de Torre Bonica i al seu entorn. El Cinema Catalunya ha acollit aquest dimarts la presentació del documental Torre Bonica, pícnic de la memòria. El film és un recull de diferents testimonis i experiències de persones que van viure i treballar al sanatori de Torre Bonica i al seu entorn. Hi havia dues coses importants, el sanatori i l'administració agrícola. Com els deia el meu pare, l'administrador de les dues coses, els malalts eren sobretot la preocupació de la Caixa en el seu servei d'assistència sanitària que tenia. He estat tota la vida allà. Ja de petits, el meu pare ja hi treballava, els avis també, i jo doncs, em vaig criar allà i em vaig casar allà, i fins que no va tenir el retiro el meu marit no vam marxar d'allà. El primer director del sanatori va ser el meu avi, Eduard Xalabarder. El segon director del sanatori va ser el meu pare, Conrad Xalabarder. I al final, el tercer, vaig jo, però al cap d'un temps. La producció de Canal Terrassa, impulsada per l'Ajuntament, és la memòria de les persones presentat com a patrimoni col·lectiu que cal preservar, tal com es conserva i es recorda la història de països i ciutats. És la suma de petites actuacions que al final són grans. I això, doncs, avui, és en el context aquest, és el que va jugar, el paper que va jugar doncs, a Torre Bonica, aquest pícnic de la memòria, el tema del sanatori i, per tant, el futur que d'alguna manera pretenem que sigui això. Pensem que de vegades, i més avui dia que tenim un món globalitzat, tot el que té a veure amb la comunicació quasi bé sempre es fa a gran nivell, àmbit internacional, àmbit de país, i de vegades aquelles coses que corresponen a un àmbit més local, més comarcal, que és el que ens afecta a nosaltres, és complicat de treure-ho endavant. El documental ha comptat amb la col·laboració de l'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpia Ocupacional de Terrassa i l'obra social La Caixa. És un tema social, és un tema de gent gran, però també és un tema de cultura, d'investigació, de nous projectes, no? I és un tema que lliga perfectament amb l'esperit de l'obra social de La Caixa. Aquest projecte forma part dels programes municipals Torre Bonica Living Lab i la recent adhesió de Terrassa a la xarxa de ciutats amigues de la gent gran, promoguda per l'Organització Mundial de la Salut. Tenim Mútua, tenim el Consorci Sanitari, tenim l'Ajuntament interessats en que Torre Bonica funcioni com a Living Lab, un Living Lab en ciències, on albergaria en primer lloc l'Escola d'Infermeria i Teràpia Ocupacional, també l'EITAT també intervindria com a agent innovador i llavors les diferents associacions de salut també estarien allà. L'objectiu final de tot el projecte és millorar les polítiques dirigides a l'envelliment actiu i saludable de les persones grans i augmentar el seu benestar. L'apunto, desmunto... És molt important. El nou conte de Júlia Prunés, quina emoció! La Berta se'n va de colònies, ha aconseguit els 4.000 euros necessaris al Barcami per a la seva publicació. El Barcami és una plataforma de micromecenatge. L'autor espera que les 500 còpies estiguin disponibles per la Diada de Sant Jordi. Júlia Prunés ha aconseguit finalment recollir abans del 17 de febrer 4.000 euros al Barcami. Això li permetrà tirar endavant el seu darrer conte, Quina emoció, la Berta se'n va de colònies, adreçat a nens d'entre 5 i 10 anys. En ell es pretén ensenyar als més petits un ventall molt ampli d'emocions i sentiments i posar-los nom. En aquest conte, la Berta i els seus amics viuran més de 50 emocions diferents a la granja de Santa Maria de Palautordera. L'objectiu és que sigui una eina de suport per treballar la consciència i la regulació emocional tant per les famílies com per als educadors i les escoles. Aquest conte en concret treballa la competència d'identificar les emocions, o sigui, de consciència emocional i de regulació emocional. Llavors és un conte on hi surten més de 50 emocions, el nom de més de 50 emocions, i com la Berta i els seus amics a les colònies les regulen i les gestionen. Quina emoció, la Berta se'n va de colònia s'editarà tant en català i en castellà i s'imprimiran 500 còpies en color. El nou conte de Júlia Prunés estarà il·lustrat per Bernadette Cuixart i ja es poden veure els primers esbossos al seu canal de YouTube. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha rebut aquest matí de dimecres la visita d'Esther Notario, directora de la revista Dona 10, magazín dedicat a la dona, mensual i gratuït. La trobada s'ha fet al despatx d'alcaldia i ha tingut com a objectiu presentar-li a l'alcalde aquesta publicació que es pot trobar a Terrassa i Matadepera. Es tracta d'una publicació que disposa també de format digital i que pretén convertir-se en el referent del món femení a la comarca.
Entrevistes, reportatges i articles d'interès conformen les edicions de Dona 10, que va néixer al maig de l'any passat. Doncs amb aquesta recepció tanquem ja l'edició de l'informatiu aquí a Canal Terrassa. Recordin que poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal i, com no, per internet, a les xarxes socials i pel portal terrassadigital.cat. Bona tarda.